El quinto, el xiu-xiu, el ball de plaça i els terrassencs de l'any són elements propis de la ciutat, nascuts en el si del Social, entitat cultural fundada el 12 de maig de 1878. En aquests 139 anys d'història, el Social s'ha convertit en tot un punt de referència de la vida terrassenca, amb diverses generacions que han participat en algunes de les activitats i seccions culturals, esportives i recreatives. Tota aquesta trajectòria al servei de la ciutat l'han fet mereixedora de la Creu de Sant Jordi. Avui parlem amb el president del Social, Ricard Figueres. Ricard Figueres, què tal, com estem? Hola, molt bona tarda. Escolta'm, Ricard, d'entrada, enhorabona per aquesta Creu de Sant Jordi, aquest reconeixement a tota aquesta llarguíssima trajectòria. Moltes gràcies. I també anem felicitats doble, perquè dèiem que es va fundar el 12 de maig, segons ens consta la vostra web, aquesta setmana, no? Aquesta setmana fem els 139 anys. Feu alguna celebració per celebrar l'aniversari normalment? O... No, normalment no. Aquest mes no. Fem les activitats de sempre, que ara hem fet l'homenatge de la mare, ara farem la Fira Modernista, farem les nostres activitats normalment corrents. La nostra celebració, diguéssim, per l'entitat és quan fem el sopar de final de temporada, que allà és on repartim fem balanç de la temporada i fem el Social Hero de l'any. I allà ens ho passem tots molt bé. En tot cas, m'imagino que quan arribi el 150, d'aquí 11 anys, sí que llavors ja serà... Però sí que la farem grossa, eh? Suposo que els que hi siguin, quan fem els 150 anys, els que hi siguin, doncs ja me'n suposo que ja farem una festa grossa. Anirem parlant del Social, perquè és una entitat que, com dèiem, té moltes seccions i fa moltes activitats molt, molt diverses, però d'entrada situem-nos en aquesta Creu de Sant Jordi, aquest reconeixement, aquest centre 139 anys de vida. Com ha anat aquest reconeixement? És una petició, evidentment, que ha tingut el recolzament de moltes entitats de la ciutat. Quina resposta heu tingut de la ciutadania en aquest suport? Bé, és una creu que ja fa anys que estava sol·licitada. Si no vaig errat, la vam començar a demanar quan vam fer els 125 anys. Vam dir, hosti, 125 anys és una bona data per començar a demanar-la, no? I l'havien demanat diversos anys i t'haig de dir que en aquests dos últims anys no l'havien demanat. No l'havien demanat. I... Ja per desistiment, no? Ja de dir, bueno... No, ja us tenim, ja sabeu qui som, qui sou vosaltres, i per tant no cal que ens la demaneu més. Ah, sí, la petició ja constava, ja hi era. Exacte. I mira, doncs aquest any, per sorpresa nostra i molt content, doncs ha arribat. El cas és que la setmana passada ara et veurem justament a tu recollint aquesta medalla, aquesta creu. Aquesta creu de Sant Jordi, de mans del president Carles Puigdemont. Comenta'ns una mica l'acte en si, què sents en aquest... a més, envoltat de tot un seguit de personalitats i entitats que m'imagino que totes mereixedores d'aquest reconeixement, no? Home, va ser una experiència, clar, no, almenys jo no estic habituat a aquest tipus d'actes, això, no? I t'haig de dir que llavors, un cop començat l'acte, trobar-te envoltat, doncs, de gent tan important del país, d'això, doncs, et fa sentir també, doncs, una mica important, no? Tot i que jo representava una entitat, però molt content, molt content. Ara em deies que l'havíeu anat demanant diverses vegades. La Cambra, el Centre Excursionista, els Minyons, el Festival de Jazz, el Club Deportiu Terrassa... Faltava vosaltres, no?, una mica. Per què ha tardat tant? Bé, no ho sé, això suposo que és la gent que decideix quan s'otorga i a qui s'otorga, no? Finalment ha arribat, i estem molt contents, i estic convençudíssim que aquí a Terrassa hi ha altres entitats que també se la mereixin, i segurament en un futur també la tindran. Bé, en aquest cas ja la teniu vosaltres. No sé si la tindreu exposada en els vitralls que teniu a l'entrada. Sí, ho estem estudiant. Amb la Junta ho estem parlant d'això. Evidentment l'hem d'ensenyar perquè és de tota l'entitat. Per tant, hem de tenir un lloc que sigui visible, sigui públic. Estem estudiant com fer-ho i de quina manera fer-ho. De fet, les entitats, la majoria d'entitats estan obertes a la ciutat, però en el cas vostre... Potser adquireix una major entitat, perquè el Social, de fet, a banda que ha unit moltes generacions, també uneix gent de moltes... És a dir, no és només una entitat cultural, sinó que també teniu el bàsquet, teniu la pintura, el teatre, teniu moltes disciplines que realment és difícil en una família no trobar ningú que faci alguna activitat al Social, no?, a vegades. Sí, ara actualment tenim
8 seccions fixes, a part de les activitats que fem, anuals, no? Com terrassenc, reis i aquestes activitats. En tenim 8 de fixes. I sí, quan preguntes pel carrer o preguntes... sempre, de seguida, trobes un lligam d'alguna persona que ha estat al social fent alguna cosa. 139 anys d'una perquè passi molta gent per allà, per l'entitat. I actualment en quina situació esteu? Quants socis teniu entre aquestes 8 entitats, entre totes les activitats del cicle nadalenc que feu? Quantes entitats? Ara estem més o menys amb uns 850 socis. I esteu en la línia d'altres anys? Portem uns 10 anys que estem més o menys mantenint aquesta quantitat. Que considero que pels temps que corren d'això, doncs estem força contents. Sempre, quan es parla d'associacionisme cultural, sempre surt el tema de la gent jove, no? Que a vegades costa de que s'impliqui. En el vostre cas, per part del jovent, quina resposta teniu? Doncs estem força contents ara, força contents. A part que hi ha activitats com l'esbar, que hi ha les espardenyes infantils, que amb això ja ens porta molta canalla. Ara tenim un grup de teatre de gent jove. Mira, la setmana que ve estrena una obra de teatre, Pels Pèls, i la forma part de la gent, la fa gent jove de la casa, 100%. O sigui que el jovent hi és i d'aquí a poc serà qui agafi el relleu de l'entitat. Tu ets president des de, no sé si fa un any, més o menys. Des del juliol, des del juliol de l'any passat. Des del juliol, no sé si t'has marcat alguns objectius, o de la Junta, vaja, no només tu, sinó la Junta que t'acompanya, quins objectius has marcat per aquest mandat? Quant temps estàs, en principi? Aviam, en principi, a mi em queden 3 anys. Jo vaig entrar de forma accidental. Sí, per la renúncia del Felip. Exacte, el Felip va presentar la renúncia i, clar, com a vicepresident, doncs al darrere estava jo. Jo t'haig de dir que en principi no tenia cap intenció de ser president, però llavors parlant amb els membres de la Junta i parlant amb la família d'això, doncs va dir que agafarem... Van fent cops i ja hi és, no? Van fer la penteta i ja hi som. Home, les intencions és seguir la línia que portàvem, no? Jo crec que portem una bona línia i amb una fita màxima que és aconseguir el Regina. Ah, parlem del Regina. Bueno, parlem-ne, ja aquí som. De fet, és un projecte antic, fa molts anys que se'n parla. De fet, jo fins i tot recordo haver presentat els dibuixos, els mapes, potser deu fer ben bé 10 anys. En quina situació esteu? Bé, estem amb obres. Estem amb obres. Ara intentarem fer la tercera i la quarta fase aquest any, perquè ara tenim una mica de calés que hem anat estalviant i ara podrem fer una execució de l'obra. I crec que serà una avançada important. La fita és, aviam si en aquests 3 anys, que d'això, aviam si com a mínim poguéssim obrir-lo. Si no està acabat al 100%, doncs que estigués acabat. Perquè l'objectiu del Regina, el tipus d'escenari que seria, el tipus d'equipament que seria, què s'hi té pensat fer? Teatre, música? És una sala polivalent, per poder-ho fer de tot. Com que nosaltres tenim l'esbar, que és ball, tenim teatre, tenim la coral, tenim diferents seccions, clar, tot això s'hi ha d'encaber dintre aquest teatre. La intenció és fer una sala polivalent, que s'hi pugui fer de tot. I en aquest sentit del teatre principal, una mica us ha frenat la intenció de... Perquè, evidentment, ara hi ha un teatre nou, ara fa 4 o 5 anys, o 6 o 7. En temps quants. Aquesta funció pretesa del Regina... Pot ser que una part ja l'estigui fent al principal i també suposi una mica de fre a l'hora de... Jo crec que a Terrassa teatres en té molt pocs. Jo crec que a Terrassa un teatre més, i a més a nivell amateur, no? A nivell amateur, que és el nostre. Nosaltres és, evidentment, per producció pròpia, per fer coses nostres i també per obrir-lo. Sigui altres entitats de la ciutat o fins i tot produccions de fora. La intenció no és només nosaltres, és tota la ciutat i el que vingui. Comenta'ns una mica la campanya aquesta que teniu engegada fa anys de padrinar la butaca, em sembla que encara funciona. Sí. Com es pot aportar? Quin perfil de... Són gent particular? Són entitats? Són empreses? El perfil està obert a tothom. Poden ser entitats i poden ser empreses. I el donatiu en principi són 200 euros amb l'om d'una butaca. Com més butaques puguem tenir, més recursos tindrem i més podrem avançar les obres. Final, però diria alguna inauguració del teatre, quan teniu alguna previsió o sent una mica Sagrada Família, ja veurem. Ja veurem, però m'agradaria que en 3 anys poguéssim obrir-lo. Encara no estigués acabat al 100%, però que sí que hi
que si pogués fer coses. Això és... A més, una fita, això, una fita. Ho intentarem, ho intentarem. Escolta, Ricard, anem parlant una mica de les diferents activitats que feu. Si et sembla, comencem una mica per una d'aquestes que comentàvem al principi, que és la pròpia vostra i pròpia de la ciutat, que és el cicle nadalenc. Tenim el xiu-xiu, que ara el veurem, el xiu-xiu, també la cavalcada de Reis, que porteu celebrant, em sembla que aquest era l'any 100 que la fèieu. Sí, el centenari de la cavalcada ha sigut aquesta. Què suposa per vosaltres? Ser una mica, entre cometes, els organitzadors, els Reis, justament de la nit de Reis i tot aquest cicle nadalenc que el precedeix. O més quan l'entitat s'hi aboca més gent. Jo sempre dic que el cicle nadalenc és la temporada alta. No? Comencem a principis de desembre, que inaugurem el pessebre i fem les cantades de Nadales. Llavors ja tot seguit comencem amb les sessions de quinto, el 26 de desembre ens arriba el Patge Xiu-Xiu, fins al dia 5 que fem l'apoteosi final, diguéssim, amb la cavalcada de Reis. No? I finalment, a finals de gener també fem la gresca final del quinto. Veiem ara aquí la cavalcada. Sembla que hi participen 1.000 persones. Quina complicació d'organització requereix? De fet, amb els 100 anys que porteu, m'imagino que ja ho porteu molt per mà, però m'imagino que els nervis cada any hi deuen ser, no? Sí, els nervis hi són cada any. I participants en total som unes 800 persones. Entre participants i gent que surt, voltem els 800, 850 persones. És moure molta gent per un dia 3 hores, perquè la cavalcada dura 3 hores, i movem 800 persones. I la feinada de la cavalcada ens dura mig any. Comencem 3 mesos abans i quasi bé acabem 3 mesos després. Perquè una cosa és preparar-ho tot i després és endreçar-ho tot. És molta feina, però tota l'entitat s'hi aboca i, a més, tenim diferents grups de cultura de la ciutat que també ens ajuden a fer-la. I veiem també el xiu-xiu, que tot i ser una figura vostra creada per la vostra entitat i que és vostra, s'ha convertit en figura de ciutat, és a dir, xiu-xiu i Terrassa van totalment lligats. Sí, el xiu-xiu ja és del social, evidentment, però jo crec que ja és patrimoni de la ciutat. El xiu-xiu ja és de la ciutat. Quin tant no coneix el xiu-xiu? Jo crec que ja el coneix tothom. En el tema de la cavalcada, esteu consolidant el format o sempre hi ha coses a innovar, coses a millorar? El format està consolidat. Ara, sempre nosaltres intentem aportar innovacions. No? Aquest any del centenari vam fer les tres carrosses reials amb motius diferents de la ciutat. No? El format és estàndard, però sempre intentem afegir perquè cada vegada pugui ser més lluïda. I l'altre vessant del Nadal, que teníem aquesta més religiosa, entre cometes, més religiosa, més de nen, més infantil, ens anem a l'altre, que seria la vessant quinto, que també porteu la tira a la pila d'anys fent-ho, i també els pastorets, que també, em sembla que l'any 21, que la porteu fent. Els pastorets, aquest any proper, farem 98 anys que fem pastorets. Aquest any passat es va celebrar el centenari dels pastors de Folch i Torres, i nosaltres aquest proper any ja farà 98 anys. Si no vaig errat, som l'entitat de Catalunya que fa més anys que està fent els pastorets. I el quinto que aquí el veiem, que, bueno, poca cosa a dir del quinto, no? Sí, el quinto ja és una cosa tradicional de Terrassa, és el quinto... El quinto... Hi passa tanta gent per les festes de Nadal, bueno, jo crec que hi passa quasi bé tot Terrassa. És una tradició molt maca, molt divertida, i a més l'entitat ens ajuda. Aquí sí que hi ha poca evolució, no? Aquí el quinto és el quinto i no... El quinto és el joc, no? Intentem l'evolució, intentem amb les gresques que fem, les festes de final de temporada, intentem fer espectacles divertits, però el quinto és un joc i el joc sempre serà el mateix. Comentaves que el cicle nadalenc és on es volca més l'entitat, no? És on teniu més gent. Això també us suposa gent que s'apunta al social a partir del cicle nadalenc, perquè ve el quinto, perquè participa a la cavalcada de Reis per primer cop. Això us suposa també una font de coneixement de la gent i que s'animi a venir? Les entrades de gent pel social entren per les activitats que fem, per les seccions, digue la pintura, digue l'esbart o el teatre, però sí que t'haig de dir que hi ha hagut gent que s'ha enganxat al social gràcies als Reis, per exemple. Perquè hi ha molta gent que ens troba, escolta, m'agradaria col·laborar amb vosaltres, que em fa molta il·lusió d'això. I entren, ens comencen a ajudar, i ens van coneixent i d'això, i van entrant. I així entra diversa gent, també. Abans,
i pidi la paraula religiosa, perquè en part el social d'origen és religiós, de fet, es deia Centre Social Catòlic, ha tingut diversos noms, fa un, no sé si 5 o 6 anys, o potser més també, se li va dir Centre Social, Centre Cultural Social, però de fet la vinculació amb el bisbat encara hi és, no? Quina relació teniu amb el bisbat? Aviam, evidentment el social va començar, els seus orígens són religiosos. El que passa que després de la Guerra Civil, després del Servil, la Falange expropiava locals d'entitats. I nosaltres, el social estava en perill amb això. Teníem por que la Falange vingués i ens expropiés. Llavors, els que hi havia en aquell moment al social, se'ls va ocórrer la idea de vendre-ho a l'Església per al valor d'una pesseta. Sempre i quan, mentre el social existís, el social tindria ús de dret del local on està. No? I així es va fer. Ha passat tota una sèrie d'anys, i ara fa uns 10 anys, per intentar recuperar el Regina i poder fer obres i poder aconseguir subvencions, amb el bisbat i amb l'Església, que tenim bona relació, doncs ens vam posar d'acord per intentar crear la fundació. Es va crear la fundació Centre Social Catòlic, que el que té la fundació abarca tot el que és el patrimoni de l'entitat. O sigui, l'associació és qui fa l'activitat i la fundació és qui controla tot el patrimoni de l'entitat. O sigui, l'edifici pertany a la fundació. Però el dia a dia de l'entitat, el bisbat poc no hi té... No, no hi teniu relació, més enllà de la fundació i aquesta part més patrimonial, no teniu cap vincle? No, no. El bisbat fa la seva activitat, nosaltres fem la nostra, i sí que hi ha activitats que, evidentment, convidem a l'Església, el bisbat, a participar amb nosaltres. No? Per exemple, el Terrassenc de l'Any està presidit pel social, per l'Ajuntament i pel bisbat. Després en parlem dels terrassencs. Ara parlem d'un altre tret identitari de la ciutat, que és el Vall de Plaça, de l'Esbart Agrenc, entitat adherida al social, part d'una secció del social, vaja, gairebé. És aquest vall que veiem aquí, que sembla que és de l'any 59, que de fet és el vall que li dona entitat a la Festa Major, no? És una mica l'acte més solemne i principal de la Festa Major. Bé, després de l'ofici, i sí, és un vall que ja farà 60 anys que el fa l'Esbart, ja fa molts anys que el fa. I, bueno, durant molts anys jo crec que... Al principi tenia poca importància aquest ball, però jo crec que és una de les coses, una activitat més esperada de la Festa Major. De fet, veiem l'Esbart. És potser el... Quina de les seccions seria la que mou més activitat, més gent? Seria el bàsquet, seria l'Esbart, seria la pintura? Per on anirien? Va per èpoques. Va per èpoques. A l'Esbart hi ha molta gent, a l'Esbart, però també al bàsquet, també, per exemple, tenim molta gent. Pensem que estem parlant ara de 6 equips de bàsquet, que són força jugadors. El que és la pintura, per exemple, tenim molta gent que també pinta. A teatre són molta gent, quan fem els pastorets hi ha més de 50 actors a dalt de l'escenari. Ara, també t'haig de dir que hi ha socis que participen a l'Esbart, participen al teatre i participen al bàsquet. O sigui, que hi ha socis que són polivalents al social, fan de tot. Alguna secció a punt de crear-se o que tingueu en ment que es pugui crear? Ara, de crear-se, no, en principi no. Les seccions es creen a nivell d'aportacions de la gent. La que vam crear més nova és la secció del tast. De tastar vins i menjars i d'això. Aquesta és la més nova, que té ja 4 o 5 anys. És la més nova i és una situació que està pujant força gent. Deies que 8 seccions, si m'equivoco, teatre, sardanes, bàsquet, escacs, la coral, l'esbart, pintura i la de tast, no? Correcte. La d'escacs també ha donat campions, ha donat bons noms, no? Sí, els escacs Terrassa, aquests que són una entitat a part, però que ja estan completament adherits amb nosaltres. I sí, ara aquest any han tingut un any dolent amb el joc, no han pogut aguantar la categoria, però ha tingut anys molt, molt bons, els escacs Terrassa, ha tingut anys molt bons. Abans ens parlaves del Teatre Regina, però de fet també teniu el Socialet, que fa anys que està tancat i que el vam veure fa un parell de mesos, el vam veure obert per, no sé si 3 hores o 4,
amb aquest aniversari del primer concert del Lluís Llach. A partir d'aquí, què se'n farà del Socialet? Seguirà sent un magatzem? Li donareu algun tipus de sortida? Ja torna a ser un magatzem. El Socialet té greus problemes d'infraestructura i d'accessibilitat. I adaptar-lo a les normatives d'avui en dia seria molt costós. Nosaltres creiem que és molt millor les impressions que tinguem que fer les tinguem que fer cap al Regina, que seria el seu teatre de futur, i el Socialet deixar-lo tal com està. I quina sortida se li pot donar? Sempre com a magatzem? Bé, tenim la part de baix, que és el magatzem, però, per exemple, tenim el pis de dalt, que és on tenim la cor a la mar de bé, i també tenim el vestuari de teatre. En fem ús. No l'ús que voldríem, que fos el teatre de l'entitat, però, de moment, l'estem fent treballar. Escolta, Ricard, parlem una mica del local, perquè el local que teniu és molt gran. No sé si us ha fet mai petit, m'imagino que no. O encara us falta espai, no? Aviam, és un local molt gran, passa que té els seus anys i que els metres estan mal repartits. Molt passadís, tot aquell vestíbul tan llarg que va molt bé per fer la cua del quinto, però poca cosa més. Exacte. Doncs d'aquests metres en tenim molts que són així, no? Està mal repartit. Tenim tots els espais plens, tots. No en tenim cap de buit. I fins i tot, per exemple, la secretaria de teatre, que la tenim, doncs al final vam trobar un quarto, aviam, posem-la aquí, no? O sigui que d'espais anem justos. No ens falta de res, perquè d'espais de metres n'hi ha molts, però els tenim tots plens. Hi ha aquest projecte de l'Ajuntament, se n'ha parlat últimament, de connectar el carrer Fontvella amb el que seria la Port Gran, i passaria una mica pel social. No sé vosaltres com veieu aquest projecte, perquè m'imagino que passaria per aquesta mena de vestíbul que diem, travessaria el pati i aniria per allà. No ho sé, tot això són projectes, nosaltres de moment no sabem res, no en sabem res, i no sé com acabarà el tema, però jo crec que és un projecte amb molts anys, no sé. De moment el que tinc són idees, són paraules, però no hi ha hagut cap conversa ni hi ha hagut res de res. Per aquest vestíbul que deies, que hi ha aquesta mena d'espai perdut, quin tipus de sortida se li podria donar per potser acostar més al social, més al carrer? Perquè ara, clar, el tenim allà al final, com l'acostaríem? Això se'ns ha plantejat diverses vegades, però és que no... Com que és un hall molt gran, però és com una espècie de distribuïdor, perquè hi ha l'accés cap a les sales on hi ha l'esbart i la pintura, hi ha l'accés cap al teatre, hi ha l'accés cap al bar... És molt difícil trobar-li una altra funció com la que s'havia parlat anys enrere d'intentar portar el bar cap a la part de fora, però clar, com que hi ha els distribuïdors de les diferents espais, ho hem desestimat moltes vegades. Ens queda un minut i mig, Ricard. Comentem un moment els terrassencs de l'any, perquè em sembla que n'heu ja lliurat 196. 197. Són 97, és a dir, que a la propera entenem que aquí anireu pels 200 i el 2019, a més, farà aquests 50 anys. Déu-n'hi-do, no? El que passa que vosaltres sempre us queixeu que les entitats no hi aporten prou candidats. Sí, això és un tema pendent i que estem treballant aquest any. Ara d'aquí a poc farem una reunió amb tot el jurat del Terrasseny per tallar el tema. Com fer arribar més la gent de la ciutat aquest guardó que nosaltres considerem que és molt important. I estem treballant, i veiem de quina manera, perquè nosaltres fem unes tremeses molt grosses d'això, però ens arriben poques candidatures. I volem reforçar més aquest tema. Veiem de quina manera, a nivell de televisió, a nivell de xarxes socials, veiem com podem arribar més a la gent per rebre més inputs. Entenc que els premis tenen recorregut, tant que tota la gent que hi ha a la ciutat no se'ls acaben mai, no? M'imagino, les persones no s'acabaran. No, de persones sempre n'hi ha i cada any es queda força gent a punt d'arribar, no? Cada candidatura ens rebem, però considerem que amb l'activitat cultural que té Terrassa i activitat de tot tipus de coses, jo crec que hauria d'haver-hi molta més participació. I en aquest sentit, creus que en els propers anys, si feu algun tipus de campanya, podeu realment incrementar aquesta participació de les entitats i de les candidatures? Aquesta és la intenció. Aquest any volem potenciar i aviam quin resultat en traiem. Aquest any farem coses noves i aviam quin resultat en traiem. Jo crec que serà positiu.
Una última cosa, en aquests 3 anys que et queden, veurem alguna novetat, veurem algun canvi més enllà de la simple evolució de l'entitat? M'agradaria que poguéssim veure el Regina. La nostra il·lusió, la nostra fita seria veure el Regina. Trobo que és molt trist per part nostra que tenim dos teatres i no podem fer servir cap. En canvi, que estem fent 4 obres de teatre. I és una cosa que no ens agrada. I la intenció és aconseguir aquest Regina. Doncs esperem que ho aconseguiu. Us anirem seguint. Arcar Figueres, president del Social, gràcies per ser-hi, per compartir amb nosaltres aquest premi, aquesta Creu de Sant Jordi, i enhorabona i fins una propera ocasió. Moltes gràcies a vosaltres. I a vosaltres ens retrobem la setmana vinent aquí a Canal Terrassa, al Quarto de Reixa, amb una nova entrevista. Que tingueu bona setmana. Adéu-siau. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.